Bon dia a tothom, moltíssimes gràcies per convidar-nos. És realment espectacular tornar a poder presentar el programa Schools davant de gent de la indústria. Això s'està acoplant i jo no porto res. Ara? Vale, guai. No, torna a acoplar. A veure, ara sí, 1 d'enero, 2 de febrero, sí, vale. Doncs el que dèiem, moltíssimes gràcies per venir, estem encantats de poder venir aquí a presentar-vos el programa Schools. El programa Schools és una iniciativa de la Mobile World Capital en col·laboració amb Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona i òbviament també amb la participació de GSMA, i és una cosa que portem fent des de ja fa un any, des del Mobile World Congress de l'any 2013, i que a dia d'avui ja està tenint els seus primers fruits, i són uns fruits molt interessants que m'agradaria compartir només una petita part amb vosaltres avui. El programa Schools hem aconseguit, gràcies a la col·laboració que tenim amb la gent d'Apps for Good del Regne Unit, que vindran després d'explicar-nos una miqueta més el que fan, hem aconseguit introduir les tecnologies mòbils en el marc de les escoles. A dia d'avui hem aconseguit una nova metodologia que està impartint a l'assignatura d'informàtica de quart d'ESO, aquella assignatura d'informàtica que tots vam passar i que no ens agradava gaire. Hem aconseguit introduir aquesta nova metodologia que va al voltant de la ideació, del prototipatge i del disseny i del desenvolupament, d'aplicacions per mòbils. Aquesta metodologia l'hem aconseguit importar del Regne Unit, però l'hem aconseguit introduir dins del currículum. És a dir, els nostres alumnes que estiguin cursant aquesta assignatura a dia d'avui aprovaran o suspendran l'assignatura d'informàtica de quart en funció de l'aplicació que desenvolupin. I és una cosa que és novedosa en el sentit de que ens ha obligat a canviar moltes coses dins d'una escola. Heu de tenir en compte que hi ha escoles on el mòbil està totalment prohibit. El mòbil s'ha de portar apagat en algunes d'elles, les que són més liberals. I en altres directament, com deia, està prohibit. Hem aconseguit que els professors d'informàtica puguin parlar amb la direcció, o parlin amb la direcció per aconseguir que el mòbil es pugui utilitzar, per exemple, a la classe d'informàtica. És un primer pas de cara a la introducció real de les tecnologies mòbils a l'escola. Però no només es tracta de fer l'assignatura d'una manera tradicional, encara que hem canviat la metodologia, sinó també de vincular a molts de vosaltres. Un dels trets diferencials d'aquesta metodologia que hem introduït és el fet de que els professors no estan sols. Han rebut una formació, però al llarg del curs no estan sols. Per què? Perquè hi ha gent de la indústria que entra a l'aula de forma virtual i a vegades també presencial per ajudar els nanos a resoldre els seus problemes. Un professor d'informàtica pot ser un gran professor d'informàtica, però no té per què saber res de disseny d'interfícies, d'adquisició d'usuaris, d'ASO, etc. Llavors hem aconseguit mobilitzar a la indústria local i que tenir a dia d'avui vora 200 experts professionals de la indústria que lliurement i de forma voluntària ofereixen el seu temps per ajudar en aquests projectes i ajudar en aquests alumnes. Tenim empreses, una d'elles hauria d'haver estat al panel anterior, com Social Point, però també estem treballant amb Softonic, estem treballant amb Kim.com, estem treballant amb Incubio, amb algunes de les empreses incubades per Incubio directament, no només amb la incubadora, sinó també amb les empreses individuals, i amb moltíssims freelancers. Però el que deia, aquest mèrit no és nostre, és d'Apps for Good, i els nostres resultats són bastant més modestos que els d'Apps for Good a dia d'avui. Estem treballant ja amb 6.000 alumnes aquest curs. Estan pensant, dissenyant i prototipant aplicacions i aprovaran o suspendran en funció de la qualitat de les mateixes. Hem format vora 250 professors i les assignatures s'estan impartint a vora 200 escoles. Uns resultats espectaculars tenint en compte que l'assignatura ha començat aquest any, es va començar a impartir el mes de setembre, però el que dèiem, el mèrit ha sigut nostre per introduir-lo, però el mèrit de la metodologia no és el nostre, és el mèrit d'Apps for Good. I en aquest sentit m'agradaria presentar-vos a la Natalie Moore, responsable d'Apps for Good, que ha vingut aquí a Barcelona, va estar amb nosaltres ahir al Mobile World Congress, són els que acompanyen les nenes que després ensenyaran el seu projecte, però m'agradaria que ella us pogués explicar una mica més des de la seva vessant personal, des de la seva vessant experta, el que és Apps for Good i com funciona. Natalie, could you please come up? Thank you.
afternoon. Hola, bona tarda. Ho sento, només parlo anglès, o sigui, voldria donar les gràcies, o sigui, a les que ens han convidat. I hem portat un equip, o sigui, de M-Schools perquè ens expliquin la seva experiència i tots els pitches que han creat. Us voldria donar una mica de context pel que fem al Regne Unit. Vam començar el 2010, però després vam tenir 2 centres, 2 comunitats que van fer el nostre programa i hem crescut. I ara ens contacten escoles que diuen ho podem fer. I ara, o sigui, nosaltres ho podem fer sense nens a les escoles. Ens hi vam agafar la paraula i vam començar a 40 escoles, hem anat creixent i aquest any estem a 200 aules a tot el Regne Unit, a Escòcia, el nord d'Irlanda i Anglaterra. És un curs que és un nou desenvolupament. Hi ha un aspecte tècnic, però també fem el disseny del producte. I és una idea per resoldre un producte. És una cosa que sovint no es fa a l'aula. Els alumnes, o sigui, se'ls diu una cosa sobre la que volen treballar. I passen, o sigui, a partir d'aquesta idea, fan una recerca i volen estar segurs que el producte sigui viable. I després fan el prototip i ho poden portar tan lluny com volen. Volem fer, o sigui, una competició anual on tots els estudiants participin. Vam tenir 600 participants l'any passat i es va convidar alumnes a Londres i es van triar 7 apps perquè les desenvolupessin al mercat. I no us avorriré, o sigui, voldria donar la paraula a 4 alumnes, 4 noies que us parlaran del que han fet. Hola, us parlarem, o sigui, de Pitch Pals i del procés que hem tingut la sort de treballar. A la final de la nostra presentació, o sigui, parlarem, o sigui, de nosaltres, del procés, o sigui, de Pitch Pals i del desenvolupament futur i els resultats de l'aprenentatge de tot aquest procés. O sigui, som Annie, Emma, Jamie i Kate. Tenim 15 anys i hem estat, o sigui, en aquest programa des de que teníem 13 anys. I vam treballar en grups de 4 o 5 i vam començar a desenvolupar idees i vam demanar l'opinió de professionals. Nosaltres, o sigui, som Pitch Pals i vam veure que podíem participar a la final. Per això, o sigui, vam preparar un pitch davant d'un tribunal, davant d'un jurat, i vam començar vam tenir, o sigui, vam guanyar la nostra categoria. Nosaltres, o sigui, vam fer que les idees es convertissin en una aplicació. Amb el procés hem desenvolupat idees i ens han aconsellat sobre aspectes com disseny i la tecnologia. Hem donat molt input i també hem treballat amb molts experts en aquest canvi. Hem treballat molt amb el màrqueting. Es va fer, o sigui, un esdeveniment, un acte de llançament, perquè els equips guanyadors poguessin participar. Una setmana més tard, o sigui, vam poder anar a una exposició i vam tenir un stand amb la revista dels professors de música.
Apps for Good és un programa molt bo perquè permet als joves com a nosaltres de començar a treballar a la indústria de la tecnologia, dissenyant una aplicació per resoldre un problema quotidià. PitchPals va ser desenvolupat a través de Apps for Good i ara està disponible de manera gratuïta. És un instrument, o sigui, és l'únic instrument que existeix per nens. Això, o sigui, és per afinar els instruments i es pot utilitzar, per exemple, pels pares, perquè els nens sàpiguen com s'han d'afinar els instruments musicals. Ja teníem una mica d'experiència, sabem que de vegades pot ser una lluita. És un procés molt avorrit, sobretot si s'és jove i si encara no es té molta oïda musical. És essencial perquè si no afineu, o sigui, tot el que es fa, el que es toca, no se sent bé. Per tant, o sigui, implica la perseverància i la pràctica, i si no teniu aquesta capacitat no podeu progressar. I jo sé que havia après el violí, i sobretot pels instruments de corda és difícil perquè s'ha de treballar, o sigui, amb cada corda per saber que això és molt frustrant de vegades de fer. I després hi ha la dificultat. S'ha de fer de manera regular perquè es desafinen, sobretot, o sigui, si es deixa l'instrument a prop d'un radiador. S'ha de fer de manera regular i s'ha de fer bé. Un altre problema que volíem tractar és el tema dels nens que busquen a internet per resoldre aquest problema. Hi ha molts pares que no volen que els nens entrin en línia, entrin a l'internet. I pensàvem que hi havia una solució que fos de fàcil ús i divertida. I nosaltres vam trobar PitchPals, una aplicació, o sigui, per a aquests joves músics que necessiten experiència per l'afinament. I aleshores va ser nosaltres, quan vam guanyar el premi l'any 2013, ens van presentar Ariana i André, que eren els directors de Coten. És una agència de desenvolupament de software i en aquesta reunió vam compartir moltes idees i va ser el principi d'un procés creatiu molt important. Ens vam centrar, o sigui, en el mercat i s'havia de veure quin era el nostre objectiu. D'aquesta manera vam intentar trobar una solució eficaç. Ens van donar un rol, jo era la responsable de projecte i elles eren les directores de màrqueting, ella era la directora de l'interfície. Això és molt interessant perquè teníem diferents càrrecs dintre de l'empresa. En tot aquest procés, o sigui, vam estar en contacte amb l'agència de desenvolupament de software. Teníem un software que és una eina molt important, o sigui, per estar al dia amb aquests projectes en curs. També vam tenir reunions en Skype amb tota aquesta gent i van dedicar molt temps a treballar amb nosaltres. Vam fer, o sigui, el disseny de l'aplicació amb l'ajuda d'algun dels nostres amics. I això és un procés creatiu. S'ha vist, o sigui, que la progressió entre el nostre disseny, aquí veiem el nostre disseny i l'aplicació final. Aquí tenim dissenys que vam crear amb el procés Apps for Good i aquí tenim l'equivalent. 3 pantalles amb l'aplicació final i va estar molt bé, o sigui, aquí tenim l'aplicació que va ser creada per Cotent. O sigui, hi ha aquest sistema. S'ha de fer, o sigui, una selecció de 6 instruments, el violí, el violoncel, la guitarra, etc.
Després, o sigui, ja afinar el producte, o sigui, hi ha un producte amb 4 etapes. Primer és escoltar cada corda, i ara, o sigui, és el que es grava. Després tenim aquesta gravació de la corda en un dispositiu. El tercer és que s'analitza la freqüència i es veu quina és la freqüència adient, i utilitzem el feedback per veure si és massa alt o massa fort. Utilitzem aquest feedback per ajustar l'afinament. PitchPulse, o sigui, també té altres features addicionals i són molt importants, o sigui, perquè ajuden a mantenir l'interès. Aquí, o sigui, tenim aquests personatges animals per crear una experiència interactiva, interessant i divertida. I van donar, o sigui, aquestes instruccions perquè el procés sigui molt més fàcil. I l'animal, el tema, ho fan molt més divertit. Després, o sigui, es posa una pantalla dels assoliments. Quan s'arriba a un cert nombre de punts, hi ha unes parts de la imatge que permeten arribar a la imatge final. Això permet utilitzar l'aplicació. I tercer, tenim un link amb els mitjans socials, per exemple, l'email, els missatges o el Facebook i el Twitter. I hi ha també l'opció share, compartir, o sigui, una mica per parlar als amics de l'aplicació. Això dona un element d'aplicació, i els mitjans socials també són importants per comunicar. És una cosa molt brillant d'incloure a una aplicació. Encara que hi ha aplicacions ja al mercat, pensem que PitchPulse és únic. Primer, els nens, o sigui, mantenen l'interès, o sigui, per afinar els seus instruments. També es desenvolupa l'oïda musical. Això té a veure amb la musicalitat en general. Manté l'interès recompensant i ho fa molt gratificant. Això té interès perquè els professors diuen que passen la meitat de la classe per afinar els instruments. I aquí vol dir que els alumnes, si ho fan ells mateixos, ja s'estalvien molt de temps. PitchPulse pensa que com més s'afina, més es pot aprofitar la classe de música. However, one thing the app Molt contents amb l'aplicació. La tecnologia permet de mirar cap al futur. Nosaltres pensem que PitchPulse té un futur i vam pensar, o sigui, com es podia expandir més enllà. Volem tenir vídeos tutorials. També volem tenir 6 vídeos per explicar com s'han d'afinar els 6 instruments diferents. O sigui, són guies que expliquen com s'ha d'afinar un instrument, com ajustar l'instrument musical, després de tenir el feedback de l'aplicació. Volem suport o sponsorship i volem també posar-lo a Android, Windows, en plataformes per arribar a un públic molt més ampli, que molta més gent pugui beneficiar-se de l'aplicació. També volem una versió adulta que tindria el mateix format però amb unes modificacions per adults. Alguns adults necessiten també tanta ajuda per afinar els instruments. I també volem
afegir més instruments de corda. Podríem també fer-ho pels instruments de percussió. I un altre element és l'ajustament alternatiu. Això és arribar a un públic molt més ampli. Esperem tenir una pàgina web per implicar molt més els nostres usuaris i això permetrà crear un món PitchPal. És una cosa que estem buscant al moment, perquè pensem que això seria molt útil per arribar als usuaris. També volem afegir diferents llengües i ser internacionals, perquè això és pel món dels músics, no és només pel Regne Unit. I també volem tenir un sistema actualitzat d'assoliments per mantenir l'interès. És mantenir l'equilibri entre l'educació i els jocs i sempre seria a través de l'afinament. Això és una idea del que volem fer en el futur i ara tornarem amb el que hem guanyat de la nostra experiència. Vam crear aquesta aplicació i hem fet tasques diferents, ens hem organitzat, hem delegat també les tasques entre nosaltres, hem treballat en cooperació de manera eficaç i també hem après tasques de negocis i també hem après a parlar com aquí, com avui, amb seguretat. És molt important, treballar amb altres per implementar una idea. I no em puc creure que hem arribat tan llarg. De vegades estàvem amoïnades o estressades, però és un assoliment que recordarem durant molt de temps. La tecnologia no és una cosa masculina, no està limitada. Les dones també poden tenir un lloc a la tecnologia i pensem que les guanyadores seguiran en aquest àmbit. Volíem crear una aplicació i volíem enfrontar aquests desafiaments. Era molt important fer-ho com a equip. Tanmateix, hi ha coses que no ens esperàvem. Hi ha unes coses que he après és que hi ha més opcions en la tecnologia i no sabia que això podia interessar-me. Hem millorat, per exemple, en pitching, màrqueting i treballar en equip. Aquesta experiència m'ha après moltes coses, he guanyat confiança i he après també a fer presentacions i la cosa creativa, també m'ha interessat més que l'aspecte tecnològic. Ara, m'he interessat més per la tecnologia. La creativitat és una cosa que puc incorporar en la tecnologia. Ha estat una experiència molt bona perquè he après moltes coses i he conegut molta gent nova. He après que no es tracta només d'informàtica, etc. Hi ha branques que em poden interessar, com el màrqueting o el disseny. I fins i tot, si no em dedicaré, la tecnologia he après coses que em duraran. Una d'aquestes capacitats és una cosa amb la qual em resistia, perquè és el treball en equip. I he hagut de treballar en equip i personalment és interessant que no hagi deixat. He après molt, des del punt de vista empresarial. I això és el que he après, molts de desenvolupament tecnològic. He après de màrqueting, de pitching i de noves idees. He après capacitats, com estructurar una presentació i com retenir els usuaris d'una aplicació. I això seran capacitats molt importants per al futur
I també, o sigui, he pogut incorporar l'interès que tinc per la música i per l'art, i això no pensava que fos possible. Com podeu veure, som persones diferents i hem après coses diferents. Tothom té la possibilitat, perquè l'experiència és una oportunitat que ens han donat, com per exemple d'estar aquí. I és un viatge que cap de nosaltres oblidarà. Estem molt contentes i ara, o sigui, volem aprendre, o sigui, abans de marxar voldríem donar les gràcies, o sigui, moltes gràcies al nostre professor perquè ens ha donat suport i a Blackberry també. Sense això, o sigui, no hagués estat possible. So thank you very much, girls. Moltes gràcies, noies. Heu demostrat que podem aprendre moltes coses de vosaltres. Heu adquirit moltes capacitats de presentació. Moltes gràcies per com ho heu fet i moltes gràcies també als vostres professors que han fet aquesta tasca tan important. Molt bé, gràcies, noies.